Julien Lugan de la Universitat de Perpinyà via Domícia. És una sort molt gran, també un privilegi tenir-lo aquí, que participi en aquestes jornades, com participa i enriqueix totes les activitats que acostumem a fer conjuntament la Universitat de Perpinyà i la Universitat de Girona, ara més unides per un projecte transfronterer que esperem que pugui culminar l'any 2027 en una sèrie d'exposicions a Girona, a Perpinyà, a Solsona, qui sap si també a Andorra. Julien Lugan és expert sobretot en el món dels pintors i dels dauradors. El seu enfocament és el propi de la sociologia de l'art o de la història social de l'art, sobretot, però també s'ha embarcat amb èxit en projectes de reconstrucció de trajectòries pictòriques, algunes tan interessants com les de la família Olanissaga, dels pintors en guerra, als quals va dedicar una exposició que vam celebrar molt fa uns anys. Darrerament, però, bé, no darrerament, perquè el teu llibre sobre els dauradors de Perpinyà ja té uns quants anys, però darrerament hem tingut oportunitat de llegir-li un treball magnífic, que a més vàrem tenir la sort de poder publicar dins la col·lecció Memoria Artium de les diferents universitats catalanes sobre el Col·legi de Dauradors de Barcelona. És justament sobre aquesta qüestió que és tan rellevant, particularment per la retaulística, que ens parlarà avui. Gràcies, Julien. Moltes gràcies, Joan. Perdó pel meu català, he escrit moltes coses a la presentació, millor per entendre la meva demostració. Avui parlaré... És aquí, crec? Sí, has d'enfocar cap a dalt. Avui parlaré d'història social. Quan jo he intercanviat amb Francesc, li he demanat què havia de dir exactament. El que m'ha interessat és la seva proposta de fer un balanç i també proposar vies de recerca, com tu has fet o Quico acaba de fer. Jo voldria parlar d'art barroc a través de l'evocació d'un dels artesans, dels oficis que hi ha al darrere de les obres de l'època barroca i sobretot dels rotòlegs que has evocat, Joan. I em sembla un tema molt interessant, és un tema que hem de continuar d'estudiar i de desenvolupar, perquè pot ser també una reflexió sobre un tema d'exposició o de mostra, perquè parlem molt poc, finalment, dels oficis quan fem una exposició i em sembla interessant. Aquest tema, per sort, pot ser estudiat a Catalunya perquè tenim fons documentals excepcionals. Tenim fons documentals en el marc jurídic, en el marc notarial, també dibuixos, etc. Jo faré una evocació molt ràpida. Avui parlaré d'un fenomen que és molt interessant, que trobem a Catalunya tot al llarg de l'època barroc, que és l'evolució que trobem en el marc dels oficis de pintor i daurador tot al llarg del segle XVII i XVIII i que trobem a Catalunya, però que trobem també més enllà a la Corona d'Aragó, tota Espanya. De fet, que és una evolució amb una distinció que es fa a poc entre dos oficis que era de primer el mateix ofici, de fet. Quan parlem de pintor o de daurador, al segle XVI parlem d'un mateix ofici. Hi ha una distinció que és molt
fine, fine, que es fa a través d'una distinció d'una mestria en el mateix gremi, però no hi ha cap distinció d'ofici. I veiem a Catalunya, tot al llarg de l'època barroc, un fenomen molt interessant que és molt lligat a l'èxit que té el rotola en la decoració dels edificis. És a dir que de primer hem de dir que l'èxit del rotola tot al llarg de l'època barroc va tenir una conseqüència sobre els oficis que estan a l'origen del rotol. Per exemple, si agafem l'exemple d'un rotol del segle XVI, veiem que hi ha més o menys dos oficis a la base de l'execució d'aquest rotol. Hi ha l'escultor i hi ha d'un altre costat el pintor que fa la doradura i també la pintura de l'obra. I amb l'evolució de la tipologia del rotol tot al llarg del segle XVII, del principi del primer terç del XVII fins al final del XVII, aquesta evolució tipològica va tenir una conseqüència sobre l'evolució i l'organització de l'execució de l'obra. És a dir que apareixia una importància més a més important donada al dorat i a la policromia. Aquesta evolució va conduir a l'aparició d'un ofici, el de dorador, que serà diferent de l'ofici de pintor. Alors, el primer fenomen que és molt interessant és que aquesta evolució té una traducció, podem dir, jurídica, en el marc de l'organització jurídica social de l'ofici. La primera distinció que veiem entre l'ofici de pintor i de dorador, i això ho veiem a Catalunya com a resta d'Espanya, és que veiem que hi ha l'aparició d'un gremi propi a l'ofici de dorador. Això és el primer indici, és molt interessant. El primer que ha plantejat aquesta visió d'un lligam entre l'existència política, si podem dir, d'un ofici i la specificitat d'aquest ofici és aquest article de Panofsky sobre la primera distinció dels pintors al XIV a Firenze. I aquesta teoria és que l'aparició d'un gremi com a fenomen polític és la prova de l'existència en la ment general de la població d'un ofici. I si veiem, tot al llarg del XVII, veiem que hi ha l'aparició i la fundació d'un gremi propi al dorador a Catalunya com a la resta d'Espanya. El primer és a València al principi del XVII i el darrer és a Saragossa a la segona meitat del XVII. Això és el primer indici d'una especialització i d'una diferència que es fa a poc entre dos oficis. I veiem, si veiem la cronologia, és la cronologia del desenvolupament de la nova tipologia de rotola tot al llarg del XVII també. Aquest primer fenomen és molt interessant. Parlem d'una pràctica autònoma, d'un métier autònom, d'una distinció política du métier. Un ofici, un gremi propi de dorador és també a l'origen d'una producció, d'una documentació arxivística, sobretot jurídica, que ens va permetre
entendre què és exactament aquest ofici. Quina és la distinció que podem fer entre un ofici de pintor i, finalment, un ofici de dorador. Tenim un munt de documentació, és per això que jo també penso que els estudiants haurien de mirar a l'arxiu aquests temes de recerca, perquè és molt interessant. Avui parlo dels doradors, però podem també parlar d'escultors, de brodadors, de no sé què. Hi ha un munt de documentació que és molt interessant. I crec que ja entendre com funciona un ofici i quina és la verdadera definició d'un ofici al 17 o al 18 o la percepció d'un ofici és el primer pas per entendre l'evolució d'un estil. En tot cas, em sembla molt interessant. Per tornar a l'exemple de Catalunya i en particular de Barcelona, tenim un munt de documentació, sobretot jurídica, però notarial també i tot això, que fa menció de conflicte permanent amb pintors i que mencionen el tema de la competència entre pintor i doradors, que és l'ofici de pintors, que és l'ofici de doradors, privilegis d'obres o de tècniques o de materials i també la qüestió de la tècnica, que és un tècnic, que és un privilegi de pintor, que és un tècnic, que és un privilegi de dorador. I quan mirem amb atenció tota aquesta documentació, tenim un retrat de què és la feina d'un dorador, què és la feina d'un pintor, finalment, i quines tècniques hi ha implicades en l'ofici de cada un i tot això. A Barcelona tenim una documentació tot al llarg del 17 i una mica menys pel 18 que ens permet entendre la distinció que es farà entre els dos oficis tot al llarg de l'època barroc a través de dos aspectes en particular. El primer aspecte és les habilitats, les tècniques propres, les privilèges específics de cada ofici, de cada professió. Tenim una documentació molt rica i molt interessant en aquest sentit. I el segon aspecte que és molt interessant és que, a més d'aquest conflicte entre dos oficis per determinar quin privilegi d'obres, de tècnic i de material hi ha per cada ofici, tenim un altre debat en grisall, jo diré, que és la jerarquia que hi ha entre els dos oficis, les dues pràctiques. A Barcelona tenim dos documents que són documents raríssims. No he vist tals documents a València, a Saragossa. Jo he mirat una mica l'arxiu i la bibliografia. És veritat que la història social interessa molt poc la recerca. Però a Barcelona tenim dos documents que es diuen memorial, cada un, que són documents que els doradors van demanar a un notari a Barcelona pel primer l'any 1650 i per segon l'any 1683. I aquests dos memorials són documents doncs, que el jove gremi de doradors de la ciutat de Barcelona es va fundar aquest any, el gremi de doradors de Barcelona, l'any 1650. I van demanar a un notari d'apuntar tots els privilegis, totes les tècniques, tot el material que és privilegi de doradors i no pas de pintors. Era per la fundació del gremi de doradors quan els doradors es van separar dels pintors, justament. És la prova de l'aparició d'un ofici propi de dorador. I el segon, l'any 1683, aquest memorial es va redactar també a la demanda
del gremi de Dorado e del gremi de Pintor, perché era la separazione definitiva dels dos gremis, perché l'any 1650 era una tentativa que no va funcionar finalment i és l'any 1683 que la separació era definitiva. I aquest segon document es va fer a la demanda no pas només dels doradors, sinó dels doradors i dels pintors. I tenim un memorial que ens fa un resum molt preciós de l'especialitat de cada ofici. I veiem que el primer memorial fa una distinció sobre cada ofici té un privilegi, el dorat per dorador, pintura de quadres i panells, panells, es pot dir? Que hi ha també encara a aquesta època la visió d'obres conjunts, mascares estàndards, d'étarges, de grotesques i tot això, però que hi ha la demostració es fa a través d'un estàndard, d'una norma, que és una distinció entre pintor i dorador, i que aquest criteri és tot el que és de relleu és pels doradors i tot que és pla és pels pintors. Jo parlo d'un estàndard tècnic, d'una norma tècnica, per distingir els dos oficis. El segon memorial de l'any 1683 es fa en un marc una mica diferent perquè els pintors van començar un procés de reconeixement de la liberalitat de la pintura amb un projecte de creació d'un col·legi que és una mica diferent d'un gremi tradicional al nivell del reconeixement social i també el reconeixement de la pràctica. I en aquest memorial veiem que no hi ha gaire diferències entre els privilegis, els treballs conjunts de cada ofici, excepte l'evocació de pintura a l'oli al tremp, algunes mencions de tècniques, però res d'important. L'evolució es fa no pas el canvi entre el primer i el segon memorial per distingir els dos oficis és que en el primer memorial era una norma tècnic i el segon memorial és un estàndard més estètic perquè fa molt menció de la capacitat dels pintors de fer figures. I trobem mencions de la designació dels pintors a italià, peintre de figure i tot això. Aquests dos memorials de 1650 i 1683 participen doncs d'una com puc dir, una evocació jurídica, la creació d'una norma jurídica per distingir dos oficis, un de pintor i un de dorador. El segon aspecte molt interessant en el cas de Barcelona i de Catalunya tot al llarg de l'època barroca, en aquesta distinció entre dos oficis, és que en el marc dels debats, quan hi ha un procés entre un pintor i el gremi, o un dorador i el gremi de pintor, al revés i tot això, si llegim amb atenció tota la documentació, veiem que més que la distinció d'un ofici i de l'altre, a poc, és a dir, tot al llarg del 17, veiem que hi ha una jerarquia que apareix molt clarament en la percepció i la definició de cada ofici. És a dir, que vam veure que hi ha una visió tècnica d'un ofici, és la visió de l'ofici de dorador, i que de l'altre costat hi ha una reivindicació per una percepció més liberal artística
d'un ofici que és el de pintor. I és molt clar en la documentació, en la definició que apareix, i tot el que trobem en la documentació a Barcelona o a Catalunya lo trobem en la resta d'Espanya a la mateixa època. Parlem aquí d'una distinció no pas solament tècnica, sinó una distinció social que és, al meu sentit, molt interessant. És un tema que hauríem de desenvolupar per entendre el funcionament, perquè si parlem d'un rotola hi ha tres oficis, escultors, pintors, doradors. Mais veiem que tot al llarg de l'època barroc, finalment, els pintors van seguir un camí que és molt diferent del camí dels escultors i doradors. Hi ha una voluntat de reconeixement social de la pràctica i tot això que no trobem de la mateixa manera en el marc dels escultors i encara pitjor dels doradors. Els indicis d'aquesta distinció entre dos oficis, un artesanal i l'altre que és més liberal, ho trobem a través indicis en el marc de la documentació. Per exemple, a Barcelona, quan hi ha un nou gremi que finalment fa la junció entre pintors i doradors l'any 1650, hi ha una separació de dos oficis, un gremi comú, veiem que els doradors no van poder obtenir el càrrec de consol. És a dir, que només un pintor pot tenir el càrrec de consol. A Saragossa, molt poc després, veiem que els pintors poden fer doradura sense la mestria. Hi ha indicis permanents tot al llarg del XVII d'un funcionament amb una jerarquia. A València és la mateixa cosa. Hi ha una definició molt interessant en els estatuts de 1607 amb una distinció entre ofici pel que fa de la doradura i art pel que fa de la pintura. A Madrid veiem que al principi del XVII és la mateixa cosa. Els pintors poden fer doradura sense la mestria. Per concluir, podem dir que quan parlem de pintar i dorar a l'època barroca a Catalunya, mais com a la resta de la Corona d'Aragó o a Espanya, parlem de l'aparició d'un nou ofici, que és l'ofici de dorador, que serà una mica diferent de l'ofici de pintor. Hi ha un procés amb característiques diferents. La primera és que és una autonomia que és molt lenta, es diu? Molt lenta, que serà molt difícil de tenir pels doradors respecte als pintors. Hi ha en la ment de la població, dels artesans a l'època, una percepció diferent dels dos oficis. Un és d'artesà tècnic i l'altre, a poc, és més percebut com un ofici liberal. La segona característica és que veiem que finalment els doradors volen continuar amb un marc molt artesanal. Protegir l'ofici, regulació de l'ofici, protecció de la família i tot això, un marc que és molt diferent del marc que van desenvolupar els pintors a la mateixa època. I va tenir una conseqüència que és un tema molt interessant que hauríem d'estudiar, és que no trobem cap doradors en les
grandes évolutions del 18. C'est-à-dire que la pratica de la doradura, il y a le phénomène de gust també, mais la realitat de l'ofici de dorador és que hi ha una exclusió i els doradors no participaran a les grans evolucions del 18. Le décret royal de 1785, no trobem cap doradors organitzat en col·legis, no trobem cap d'oradors en el moviment acadèmic, no trobem cap d'oradors en les primeres escoles de dibuix. Donc, il y a un phénomène qui est molt interessant tot al llarg de l'època barroca. La conclusió de tot això és que hem de continuar d'estudiar per entendre el funcionament, que és una mica complicat, perquè jo he parlat molt de Barcelona i la realitat a la resta de Catalunya i altres ciutats és la mateixa, més o menys, però hi ha algunes diferències. En algunes ciutats hi ha un gremi comú per tots els artesans i no hi ha aquesta distinció que es fa de la mateixa manera. La realitat és que l'època barroca té en el marc de la història social de l'art té una particularitat, és l'aparició d'aquest ofici d'orador i la distinció que es fa al nivell tècnic i del privilegi de les obres que es fa tot al llarg del 17 respecte als pintors. Moltes gràcies. Moltes gràcies.